Amb un paper podem escriure un conte, embolicar un regal o fer-ne confeti. Per una cosa o altra, gastem paper des que ens llevem fins que ens n'anem a dormir. Com es fabrica, com l'utilitzem i com el llancem és més important del que ens creiem. Vols saber per què? Per fer una tona de paper de fibra verge es necessiten 2.300 quilos de fusta, uns 14 arbres, mentre que per fer una tona de paper reciclat calen 1.400 quilos de paper usat. Les diferències a l'hora de fabricar-los són evidents i el producte final pràcticament és el mateix. El paper i el cartó s'ha de reciclar i tots sabem que l'hem de llançar al contenidor blau. Però saps que no tot va en aquest contenidor? El paper de cuina brut, per exemple, l'has de llançar al contenidor de l'orgànic. Però la millor opció abans de reciclar és evitar malgastar. Si vas a 3 botigues diferents, que no et donin 3 bosses de paper. Fins que una no sigui plena, no cal que te'n donin una de nova. Què fas, per exemple, amb els apunts de fa 2 anys? Doncs els tiro. A l'escombraria no els recicles? No, tothom ho fa més que res per comoditat. Tu recicles el paper? Sí, tinc el container davant de casa. M'han posat fàcil. Jo és que estic obligat perquè des que Vilassar de Mar llavors tenim el porta a porta. Un dia, per exemple, es recull paper, un altre peixos, carns. Reutilitzeu el paper de diari? Per pintar o així. I el paper d'embolicar regals? Embolico un paper de diari. Què dius? Sí. A l'escola us han explicat com es recicla? Sí, he fet excursions i tot, i és que la meva escola és escola verda, que vol dir que s'estalvien energia, que reciclem. Si haguessis de presentar un treball així que el vols presentar ben net, quin faria servir? El no reciclat. El reciclat? El no reciclat. El no reciclat, per què? Doncs perquè queda més maco i sempre puntua més quan queda més maco. Ei, Pau, i tu quin paper hi tens en tot això? Home, jo sí puc el protagonista, però mira, es fa el que es pot. Doncs jo al principi només feia servir paper reciclat per agafar punts. Si havia d'imprimir algun treball o algun document amb imatges, feia servir paper blanc, que no era reciclat. Però després vaig descobrir que hi ha tota una gamma de papers reciclats que puc fer servir en funció de les meves necessitats. Una altra cosa en la que em fixo molt ara és en el gruix del paper. Penseu que com més gruixut és el paper, a l'hora de llançar-lo estem llançant més quilos de paper a les escombraries. Per tant, si utilitzem un paper més fi, vol dir que contribuïm a generar menys residus. I una altra cosa força important és reutilitzar el paper al màxim. Penseu que n'utilitzem tant i per tantes coses que més val aprofitar-lo al màxim, oi? Jo el que faig és escriure per totes dues bandes, imprimir esborranys també per totes dues bandes i utilitzar clips en comptes de grapes, perquè així puc separar el paper i recuperar-lo sempre que vull. I finalment, quan ja no es pot utilitzar més, on s'ha de llançar el paper? Al contenidor blau. O si no, encara li podem donar una última finalitat molt creativa. Aquests regals de paper matxer són un clàssic entre els meus amics. Xulos, El treball ja està acabat. Ara només falta imprimir-lo i m'he quedat sense fulls. Últimament estic fent servir molt de paper i encara que sigui reciclat he de baixar el ritme. Sabies que una forma de reduir l'ús del paper és passant els textos pel corrector abans d'imprimir-los? Més val corregir-los en pantalla. Així fas menys còpies i estalvies uns quants fulls. Estalvies paper i t'assegures que no et suspenguin per culpa de les faltes. Aprofita els papers que facis servir, reutilitza'ls tant com puguis i recicla'ls. Si mirant-nos-hi una mica podem fer-hi tant, per què hem de perdre els papers en abocadors i incineradores? Apa, adéu!